Mates o què? No, no venia abans. Era una de les incògnites del dematí, si Jaume Mates assistiria a la vista per revisar la sentència que el condemnà a pagar una multa de 9.000 euros per un delicte de suborn. El jurat popular que el jutjà considerà aprovat que havia pressionat un hoteler mallorquí perquè el 2007 contractàs de manera fictícia la seva dona i que els 42.000 euros que li pagà i que haurà de tornar si se confirma la sentència, en realitat era una donació a l'expresident. Avui la seva defensa ha alegat que no hi ha cap prova que ho demostri. Entendemos que lo único acreditado es que el dinero recibido por la señora Areal se mantuvo en las cuentas de la señora Areal, solo ella y no el señor Mata resultó beneficiado y sobre todo no se ha pedido al jurado que identifique el beneficio recibido por el señor Matas en esta cuestión. La Fiscalia ha demanat a la Sala Civil i Penal del Tribunal Superior de Justícia que confirmi la condemna perquè creu que queda demostrat que l'hoteler no contractà Areal per amistat amb Jaume Matas, sinó per haver estat president i també que el contracte era fictici. El señor Matas había recibido, admitido, aceptado un regalo, dádiva, donación o como queramos llamarlo, que se le había realizado en consideración a su condición, a su función de president del govern. Aquesta és la segona condemna contra l'expresident que continua a l'espera de saber si el govern espanyol li concedirà l'indult que ha demanat. Segons el seu advocat, està tranquil. Ja sap que el procediment judicial té el seu tràmit i està esperant tranquil. Des de fa unes setmanes, Arbona ha assumit la defensa de l'expresident en totes les peces del cas Palma Arena, on està imputat.